Durant els mesos de març i abril de l'any passat, les consultes de la pàgina web de l'Hemeroteca Municipal van augmentar un 60%. Aquest equipament ha digitalitzat des del 2010 més de 395.000 planes de publicacions periòdiques editades a Tarragona entre els anys 1808 i 2011. Durant el 2020 es van posar a disposició dels usuaris unes 13.000 pàgines noves, fins ara només disponibles físicament a l'hemeroteca instal·lada a la Tabacalera. Cada any fem el Diari Espanyol, que és el diari que va començar l'any 39 i que va estar fins l'any 86, que després ha continuat com a Diari de Tarragona, i normalment fem un o dos anys, i enguany el que vam fer va ser fer menys Diari Espanyol per poder incloure altre tipus de publicacions i que s'augmentés el nombre de capçaleres que teníem. A la pàgina web de l'equipament es poden consultar 120 capçaleres diferents. Des d'enguany, un nou títol que s'ha recuperat totalment, El Ferrocarril. Era una publicació periòdica que es va editar a la ciutat cada dijous i diumenge entre el 1892 i 1893. Només teníem un número i vam comprar una col·lecció, que és un diari que va sortir només un any, i ara tenim tota la col·lecció, que és important perquè és un diari que hi escrivia gent important, no? Gent que després han tingut una trajectòria important. Per la seva banda, els usuaris més habituals valoren positivament poder realitzar cerques concretes entre un fons tan ampli de documents històrics. Si he de buscar el nom d'alguna persona o un fet concret, o això és llarguíssim. Si, en canvi, el que estic és mirant quina era la línia editorial d'una publicació, he de venir aquí. Però en tots els altres casos, la recerca informàtica és molt més ràpida. Des de l'Hemeroteca Municipal confien que posar a disposició de la ciutadania part del seu fons fomenti l'interès pel seu equipament.